coworking s'ha convertit en un model de treball ideal per a emprenedors i empreses. Un espai compartit on poder accedir a serveis de forma econòmica i establir-ne relacions professionals i socials. Però, i si a més el coworking pogués beneficiar a la comunitat on està ubicat? Això és Synergics, el primer coworking de retorn social. A canvi dels avantatges de l'espai compartit, el coworker de Synergics participa a determinats projectes, posant a disposició el seu temps, recursos i coneixements amb l'objectiu de crear un impacte positiu a la comunitat. El projecte de Synergics s'integra en la voluntat de l'estratègia d'impuls de l'Eix Besòs que promou aquest territori, assumint el compromís d'impulsar un creixement sostenible al barri, creant ocupació, reduint riscos ambientals i afavorint l'activitat empresarial per a una recuperació econòmica. Ets un emprenedor i necessites un espai laboral? Ets una entitat o associació del Baró de Viver? Vine a Synergics. Facilitem la creació de vincles productius per crear un barri millor. Synergics, el primer coworking de retorn social.